Doncs els veïns aquí al barri porten molts anys de lluita i tenen molta experiència en com resistir i com intentar contrarrestar a la cimentera. Però jo m'agradaria una mica presentar el conflicte des d'un punt de vista una mica, jo crec que és innovador, que no s'ha tractat aquí i que pot ser bastant útil pels activistes locals, que és el de la violència narrativa. En els meus estudis jo he identificat tres tipus diferents de violència narrativa, que són progressius, és un darrere l'altre. El primer és el més simple de tots, és simplement, que jo li dic per omissió, és quan el contrincant és tan feble que ni et molestes a intentar contrarrestar aquestes narratives, no? És a dir, per molt que algú s'estigui queixant de la violència, de l'impacte ambiental que està produint-se, simplement s'obvia a aquesta comunitat i es tira endavant. El segon tipus de violència narrativa seria per compensació. És a dir, en aquest cas s'accepta que hi ha algun tipus d'impacte ambiental, però llavors el que s'intenta és mostrar com, en aquest cas, la cimentera o la infraestructura que sigui que està produint aquest impacte ambiental és tan important per la vida del barri o del poble, tu contribueix tant a nivell econòmic com a nivell social com a tants nivells, que realment val la pena. O sigui, qui no voldria, no?, tenir aquesta cimentera aquí encara que contamini una mica, perquè ens està donant feina a moltíssima gent, perquè patrocina equips de futbol, perquè patrocina associacions locals. És aquesta una mica aquest balanç, no?, que s'intenta trobar. El tercer esglaó, que ja és el més complex, és quan se necessita una mica més per justificar, per legitimar aquestes injustícies ambientals que estan passant aquí, i és el de, es diu, reproducció de dubtes. Per això s'utilitza la ciència, es produeix ciència, que no és que òbviament sigui falsa, ni molt menys, és simplement esbiaixada i mostra només part de la realitat, i aleshores el que s'intenta amb això no és ja ni tan sols demostrar que no estigui contaminant. Això és innegable, però s'intenta demostrar que contamina poc i polaritzar la ciència. Aleshores es contraposen aquesta producció de ciència una mica favorable, per dir-ho així, a la cimentera o a la infraestructura que estigui contaminant, es posa en contraposició amb altres resultats científics que diuen que sí, que realment està causant càncer, com en aquest cas, asma, està causant molts greus problemes de salut pública. I així es polaritza i es fa molt difícil que una tercera persona que intenti mitjar amb aquest conflicte sàpiga quina de les dues bandes té raó. I aquestes són les tres grans formes de violència narrativa. Després també hi ha formes de com contrarrestar aquesta violència narrativa, que, per exemple, jo proposo com les històries personals, les autobiografies de la gent, que té aquesta experiència dia a dia, una experiència de toxicitat, de viure, conviure i experimentar en el seu propi cos aquesta contaminació, com poden tenir una força i ser molt poderoses en contrarrestar aquesta violència narrativa.